Briossos, molts briossos, per un berenar a Ginebra. L'anfitriona és Mercè Rodoreda, interpretada per Vicky Penya, i els convidats, l'editor Josep Maria Castellet i la seva dona Isabel, que interpreten Cristina Plazas i Joan Carreras. El director Ventura Pons recrea una trobada que Castellet descriu en les seves memòries. I diu, després del monòleg habitual de la infància, la guerra i l'exili, aquest dia es va obrir una miqueta més. Aquella tarda de 1973, Mercè Rodoreda, una dona molt gelosa de la seva intimitat, es va sentir molt còmoda amb els seus convidats. Amb ells hi ha una gran cordialitat, no és gens formal, diguéssim, és molt càlida i molt sincera, però sempre té com una recàmera que no l'acabem d'ensenyar. El jardí perfumat de gardènies i dos llessamins que l'heura s'enduia amunt. Diguem que les preguntes més intel·lectuals, que tenen més a veure amb l'escriptura i tot això, les fa ell. Ella, en canvi, parla més de les relacions home i dona, dels fills, d'altres coses una mica més íntimes. Sí, sembla com si el fet que ella hi fos es pogués obrir d'una manera més especial que no si ho hagués fet només amb mi. Amb l'excusa d'aquest berenar, es desvelen els sentiments de Rodoreda sobre el seu fill, a qui va deixar Catalunya quan es va exiliar, o el patiment que li va causar la relació, ja en l'exili, amb l'escriptor Armand Obiols. Un berenar a Ginebra es podrà veure pròximament a TV3.